en amaguem cada ull a mans fent el paper, fingint que cada dia el rebíem com si fos el primer. Genial, que fort que ve. Ja no ens passa, ja no estem tan segurs que tinguem grans coses a fer i que un dels fills esperi amb els braços oberts i ens digui només tu podria ser. Ja no ens passa, tampoc improvisem a l'aventura i ja veurem. S'ha de prendre Glasgow a ser un joc de nens, no fem ni un pas en fals, planifiquem bons anys, ja no ens passa. Ningú no es va avisar, va ser d'un dia per l'altre, ho vam trobar a faltar. Ja no ens passa, ja no ens enamorem, que no volem fer res abans de que s'adossa la nota com si la pell i el mal de la fam no podem fer. Ens passa d'un vals pel poder que ens porta aquí a l'error, no pas d'escriure versos que ens passin un nus del coll, una cançó que ens regia i que no ens passa. Tot això se m'acaba, tot era mentida, la vida era cada dia i uns després. Ja no ens passa, ja és la sortida, que l'endemà no som ningú, i el dia no sortim del desig que ja volíem ser esperats d'algú. I això no ens passa, ja no ens quedem a cap dels que dieu saber venir. Però els ballos enxampen pet, aquí els homes van sofrats avui de fer idees totes que ja no ens passa. Ningú no ens va avisar que tot això se n'anava, que tot era mentida, la vida era cada dia just després. Bé, València, això es va acabant, ara sí de veritat, però, jo no sé, teniu ganes de cantar? Sí? Fem una cosa, anem a dividir-nos en dos grups. Jo em quedaré al grup dels estudiants. Aquí hi ha estudiants? Vale, no, fem-ho diferent. Jo em quedaré em quedaré als tios, va. Jo em quedaré als tios! Algun home aquí a la sala? Perfecte, vale. T'ho deixa fer, Farem així. Molt com de sota, d'acord? Que sigui bastant viril. Dani. Noies, cantareu amb mi, val? Les noies, feu-ho ben fort. I la idea és fer una mena de cànon el que van cantant els nois. La cosa va de la següent manera, estigueu atentes. Els nois comencen i nosaltres repetim. Va així.
Gràcies.